La veritat és que al convocar aquesta presentació és la presentació que fem des de la Universitat Politècnica de Catalunya, d'un producte nou. I aleshores, en aquest cas, jo diria que es donen unes circumstàncies especials que normalment no es donen quan es presenten titulacions noves. Nosaltres a la universitat fem formació perquè tingui impacte en la societat. I aquest impacte en la societat, doncs, en alguns casos és fàcil que es produeixi i en altres no tant. He fet una petita xuleta i m'agradaria començar llegint-vos algunes paraules. Guanyar, perdre, decidir, arriscar, cooperar, analitzar, mirar, observar, liderar, intuir, planificar. Fixeu-vos que són paraules d'acció, són coses que es fan. Aquestes coses que es fan són el que nosaltres voldríem que en la formació que nosaltres presentarem es produeixi. Nosaltres volem presentar una titulació per fer coses. Nosaltres estem en una universitat tecnològica on volem que es facin coses. Volem que els nostres estudiants aprenguin a fer. Deixeu-me llegir-vos una segona llista de paraules. Empatia, superació, curiositat, confiança, comunicació, autoconeixement, compromís, satisfacció, frustració, alegria, emoció. Volem que els nostres estudiants aprenguin a gestionar les seves emocions. Pensem que en el món en què estem ara, la gestió de les emocions és fonamental. Per què començo parlant d'aquestes paraules? Doncs la veritat és que no sabia com presentar el que presentem avui, aquest petit fill que tenim. Fins que em vaig trobar amb un blog d'una amiga meva, la Imma Marín, que és una experta en una cosa, no sé si algú la coneixeu, però és experta en una cosa que es diuen els jocs. I la Imma parla de aprendizaje colaborativo a través de la tecnología, nuevos entornos virtuales, per exemple. O parla de la capacitat lúdica, algo intrínsec a la condició humana. Fixeu-vos que totes les paraules que us he llegit al principi les podríem aplicar a qualsevol entorn, qualsevol. Deixeu-me que us llegeixi també un altre conjunt de paraules. M'imagino que tothom sap què és el solitari, què és el cala, què és el mahjong, què són els escacs, què és el Tetris, què és la baldufa impossible, el Mario Bros, el Pac-Man. Suposo que aquests són més o menys coneguts. Quan me'n vaig a la llista una mica més avançada i vaig fer una cerca ahir a la nit de quins són els 10 millors jocs. Com veieu, estic parlant de jocs, estic parlant de jugar. Estic parlant de les coses que fem quan juguem. I em vaig trobar amb una cosa sorprenent. Jo ja soc massa gran. És a dir, comparat amb la gent que hi ha en aquesta taula, soc gran. I aprofito per presentar-me. Soc el Cisco Vallverdú, vicerector de Política Universitària de la Universitat Politècnica de Catalunya. I per tant, faig aquest parèntesi aquí al mig, arriba una edat en la vida de les persones en què algú ens demana o tenim l'oportunitat de jugar al rol de tenir responsabilitats en els llocs. I per tant, totes aquelles paraules ens venen al cap. Doncs bé, vaig fer aquesta búsqueda de quins són els 10 millors jocs i em vaig trobar amb paraules com Dot, Simpsons, Angry Birds, Badland, Stick Cricket, Monument Valley, Piu Piu, Super Beat, Plague, Whale Trail Frenzy. La veritat, em costen de pronunciar, no en tinc ni idea de què són. Suposo que ells sí. Us he de confessar també que mentre esperàvem he fet un examen. I dels 3 ha aprovat un. Podria fer l'examen a vosaltres, perquè la següent llista també era dels 10 millors jocs, però en aquest cas no per dispositiu mòbil, com el que us he llegit ara, sinó per ordinador. I la primera és FTL. I us he demanat amb ells, algú em pot explicar què és això del FTL? Dos m'han dit ni idea. Jo n'he dit, sí, ja ho sé. No sé si vosaltres ho sabeu o no. No sé si l'Andrea o la Paloma o l'Alba ho saben. No sé si els vostres caps ho saben. Però
podeu jugar i demanar-los a veure què. Perquè de jugar es tracta. És a dir, nosaltres el que volem és incorporar el joc en la formació. I per què ens ho plantegem? Doncs no m'entretindré i no us vull, no vull prendre molt de temps, però sí que m'agradaria, deixeu-me veure si trobo les definicions, m'agradaria comentar que si mirem en el diccionari què vol dir joc, doncs en el diccionari que he mirat jo diu acció de jugar. I penses, està bé. Mires què vol dir jugar. Jugar diu passar el temps en alguna cosa sense cap altre objecte que el d'entretenir-se i divertir-se. Però si mires una mica més enllà, diu, jugar també és entretenir a persones fent un exercici recreatiu sotmès a regles. Per tant, els jocs tenen regles. I en la definició també diu on es guanya o es perd. I per tant, entra un element important que és la competició. El joc t'ensenya a guanyar, sí, però també t'ensenya a perdre. I aprendre a perdre és molt important. I fixeu-vos que estic introduint una paraula que és aprendre a. És fonamental. També diu que es pot arriscar alguna cosa en un joc. El joc t'ensenya a arriscar. El joc electrònic, si mires una mica més enllà en el diccionari, diu joc electrònic interactiu presentat en un suport informàtic, entre parèntesi, casset o disquet, això és un diccionari del 2014, per a ser llegit en cònsoles de joc, en ordinadors, que hom practica amb la pantalla d'un televisor o d'un ordinador. Esclar, jo quan em trobo amb aquestes definicions me n'adono que els temps els han superat, absolutament els han superat. Nosaltres en aquests moments som una universitat politècnica que tenim coneixements tècnics molt importants que ens permeten desenvolupar, des d'un punt de vista tecnològic, algunes coses que ara comento des de dos punts de vista. Una, la creació d'espais impossibles. Nosaltres acabarem treballant amb creació de somnis. Somnis que es creen a partir d'escenaris, escenaris impossibles. I amb un videojoc, en el fons, un entorn en el qual nosaltres podem fer el que imaginem, serem capaços de desenvolupar elements que ajudin a l'aprenentatge, a la formació, a la creació, des de dos punts de vista, insisteixo. Un, des del punt de vista del desenvolupament tecnològic, és fonamental. Dos, des de la part artística i de disseny. N'hi ha d'altres. Hi ha els psicològics, hi ha els emotius, hi ha els que ens provocaran, com ells molt bé saben, quins són els elements que fan que un joc sigui d'èxit o no. És evident també que la tecnologia hi juga un paper importantíssim. Amb la llista aquesta de jocs que us deia abans, fixeu-vos que teníem en els primers uns escenaris molt simples, uns escenaris on la tecnologia hi jugava poc. A mesura que evolucionem, l'escenari o la plataforma contra la qual juguem, contra la qual creem l'escenari, cada vegada és més sofisticada. I ara podríem parlar de les ulleres tridimensionals, de la realitat augmentada, de la realitat virtual. Tenim escenaris que emulen la realitat on podem somiar que fem coses impossibles. Potser l'escenari no és impossible i realista, però sí que nosaltres som protagonistes de fets impossibles. Quanta gent es dedica unes quantes hores al dia a jugar? Pràcticament tots, jo diria. Qui no s'ha enganxat alguna vegada a un joc tan estúpid com el solitari? Jo diria que tothom. Si en el solitari serà amb alguna altra cosa. Però el joc és una que ens fa estar bé. I com diu la definició, està destinat a entretenir. Nosaltres llancem, com a universitat, pensem que estem en el moment adequat, després de 10 anys d'activitat tirant endavant formació en màsters en videojocs, llancem en aquests moments un grau en videojocs, una titulació de grau en videojocs, amb un objectiu concret, i amb això acabo. El nostre objectiu és que els millors estudiants que aquests dies estan fent la selectivitat, per tant, els millors nois i noies joves del nostre entorn, entenguin, vinguin, siguin atrets
per una oferta que nosaltres fem amb una titulació en videojocs. Una titulació que els donarà una formació molt àmplia, molt pràctica, molt de la mà d'unes empreses que demostren cada dia que hi ha negoci, que et pots divertir treballant, que pots jugar treballant i que al final pots crear i imaginar tot allò que somies. I amb això, us he dit que no em voldria entretenir molt, amb això sí que ens agradaria començar la presentació o les paraules que ens dirigiran els nostres convidats. En primer lloc teníem previst que en Jan Wedekind ens digués unes paraules, no ha arribat, i per tant passarem a l'Horacio Martos, que donem el micròfon, és tot teu, i per tant jo m'assec i callo. Un aplaudiment, no? Aquí pel RAC. No. Bueno, haig de fer una breu presentació de l'empresa, no? Si ho tinc entès bé. Jo crec que el món dels videojocs sempre ha sigut un sector molt interessant, però ara ja crec que tothom n'és conscient, no? I més ara que els videojocs han arribat a tothom. Potser fa cosa de 5 anys els videojocs estaven vist com una cosa més d'un sector de la població, els nois amb una certa edat que juguen a les consoles a casa. I ara el que ens hem donat tots compte és que no sé, el 80% de la població està jugant als jocs. Diferents tipus de jocs, no és el mateix tipus de jocs el que juga la meva mare que el que jugo jo, però ostres, la meva mare està jugant a jocs de mòbil i això jo no m'ho hagués pensat mai fa 10 anys, no? Ni fa dos. Jo crec que el tema dels jocs socials i el tema de l'expansió del mòbil i de les tabletes ha fet que l'entreteniment es propagui i que els jocs i les aplicacions formin part d'aquest entreteniment, no? I ara tots cada vegada dediquem més temps a aquest tipus d'entreteniment bàsicament perquè ens agrada, ens ho passem bé i ens fa feliços, i crec que això és important, no? Llavors el sector està creixent molt i estan apareixent moltes empreses importants arreu del món i aquí a Barcelona s'està convertint en un referent, en un hub tecnològic on cada vegada hi ha més empreses importants, s'està fent un caldo de cultiu molt interessant, estem portant molt de talent i la gràcia d'aquest sector és que és un sector molt rentable, és un sector, perquè us feu una idea, molt més diners que el món del cinema, no? Llavors, què millor de cara al món de l'enginyeria, no? Que poder oferir als futurs enginyers la possibilitat de treballar en un sector rentable, en creixement, en expansió, i un sector molt ambiciós i molt challenging, diguem, no? Els projectes de videojocs solen ser projectes molt difícils. No tothom està preparat per treballar en videojocs per, diguem, la complexitat i la duresa i l'exigència que es tenen els mons dels videojocs. Però aquelles persones, aquells enginyers, aquells artistes que d'alguna manera volen un futur professional assegurat, un futur professional on puguin créixer, on puguin desenvolupar-se, el món dels videojocs els ofereix això, no? Llavors, presento una mica Social Point. Social Point és, nosaltres ens dediquem, com ja ho he explicat, a fer jocs socials per mòbil, per iPhone, Android i tot tipus de dispositius mòbils, tabletes també. Vam començar fent jocs socials per Facebook i ara estem totalment dedicats a fer jocs a mòbil. Som una mica més de 200 persones ara mateix, tots treballant aquí en una oficina en Barcelona. I una mica la gràcia i la connexió que nosaltres tenim amb l'UPC és que dels 3 fundadors que som, els 3 vam ser estudiants enginyers informàtics a l'UPC i jo diria que dels 70 o 80 desenvolupadors que tenim, més de la meitat també provenen de la UPC, no? Llavors això per nosaltres té un significat molt gran, que és que la UPC promou i crea el talent, i llavors nosaltres el que estem intentant des de Social Point és que aquest talent després tingui una sortida. Llavors nosaltres som una empresa on té una sortida, però n'hi ha d'altres i creiem que això és molt important. Nosaltres vam començar amb un equip molt petit, 2 persones fent un joc només sortint de la universitat. L'única experiència prèvia que havíem tingut en un videojoc va ser fent un curs Jedi d'estiu de 2 setmanes amb el Jesús Alonso, que d'alguna manera va ser molt positiu perquè ens va fer perdre la por de fer un videojoc. Això va ser amb 19 anys, llavors amb 23, quan vam acabar la carrera, teníem la idea de fer una empresa. Aquesta empresa tenia un producte, que en aquest cas era un videojoc. Pensàvem que un videojoc a Facebook podia tenir molt potencial, ens hi vam posar sense tenir ni idea.
en 8 mesos vam fer el joc, el vam llançar i vam tenir un èxit a nivell d'usuaris que no ens esperàvem. Llavors això ens va animar molt a l'Andrés i a mi a continuar fent l'empresa i al cap d'un any i mig vam començar a rebre inversió per part d'inversors de capital risc i això és el que ens va permetre fer créixer l'empresa i professionalitzar-la i créixer en volum de treballadors, en volum de facturació fins a dia d'avui, que tenim 3 inversors internacionals, 200 persones, tenim 50 milions d'usuaris que juguen als nostres jocs cada mes, 10 milions d'usuaris que juguen als jocs cada dia. Aquest any esperem facturar més de 100 milions de dòlars. Tenim una rentabilitat molt alta, tot i que no ho puc... 100 milions de dòlars, sí. I tot això fent videojocs, tot això fent projectes d'enginyeria molt complexa, on s'ha de combinar la millor tècnica, el millor art i el millor disseny, però que una vegada ho aconsegueixes, una de les coses bones que té el món de mobile és que ho pots distribuir arreu del món. Nosaltres sempre hem sigut molt forts al mercat als Estats Units i a altres països d'Europa com US, França, però per exemple Espanya no ha sigut un dels nostres mercats més importants. D'alguna manera ja vam intentar que l'empresa fos internacional des del principi, ja fèiem els jocs en anglès i intentàvem atacar el mercat internacional. A dia d'avui, per exemple, tenim un nou repte que és atacar el mercat asiàtic. Encara no tenim una massa d'usuaris massa gran a Àsia, estem tot començant. Fa 2 mesos hem començat a llançar el nostre joc Dragon City al Japó amb resultats molt positius i és un dels reptes que tenim per aquest 2014, entrar a Àsia, i l'altre repte que tenim és llançar 4 jocs que tenim en marxa. Cada vegada els jocs que fem són una mica més sofisticats, més complexos. D'aquí 2 setmanes llançarem en proves el nostre primer joc en 3D. I bueno, no sé, ens sentim molt afortunats i molt orgullosos de poder haver creat una empresa que fan videojocs, una empresa en què tots els empleats tenen un talent molt gran i que podem disfrutar d'una de les nostres passions, que és el món dels videojocs. I ja per finalitzar, crec que avui és un dia molt important i és un plaer que la universitat sigui conscient de la importància d'aquest sector i sigui conscient que una de les millors sortides que poden tenir els estudiants d'enginyeria en el dia d'avui és un sector amb tanta expansió i amb tanta rentabilitat com el sector dels videojocs. Llavors, crec que és molt important que les empreses que d'alguna manera liderem el mercat aquí a Barcelona i a Espanya ajudem a la universitat i ens posem en contacte i juntament creem una formació que permeti continuar creixent aquest sector, perquè crec que són temps en què els sectors han de canviar i aquest és un sector que ha de tenir molta força i ha de ser un referent a nivell d'Europa, que ja ho és, Barcelona ja ho és, però hem de continuar lluitant empreses i universitat perquè Barcelona sigui un hub tecnològic i siguem referent mundial del món dels videojocs. Gràcies. Bé, gràcies, Horacio. Acabo de presentar l'Horacio Martos, és CEO de Social Point, com ell ha dit. Passem a la següent intervenció, la del David Darnés. És cap de comunicació i relacions externes d'Ubisoft, una altra de les empreses que tenim aquí a Barcelona i, per tant, una altra de les grans oportunitats que tenim i per la qual ens llancem en aquesta aventura. Sí. Bon dia, gràcies a Jesús i a l'OPC i al CITEM per haver-nos invitat en aquesta presentació del nou grau en videojocs. Comparteixo la majoria de coses que l'Horacio ha comentat, llavors no els repetiré. Per nosaltres estem afincats aquí a Barcelona, bàsicament a Sant Cugat, ja fa 16 anys, aquest any farà 16 anys. Som una de les empreses potser pioneres en el desenvolupament de videojocs, sobretot amb consoles aquí a Espanya i multinacionals. Allà vam començar a fer jocs per PC i de seguida vam passar a especialitzar-nos en consola. Seguim treballant amb jocs de consola, hem treballat des de PlayStation 2, PlayStation 3, Nintendo GameCube, etc. Un llarg de plataformes, inclús per consoles portàtils com la 3DS. Ara mateix tenim un equip d'unes 53 persones, varia cada setmana, cada mes anem variant de gent,
i estem treballant amb 3 col·laboracions amb 3 jocs importants que s'han presentat aquesta setmana a l'E3, a la fira més important de videojocs mundial. Un seria Rabbids Invasion Interactive TV Show, que és un nou videojoc, un nou concepte de videojoc, que és el joc de televisió, és a dir, d'una sèrie de televisió que és Rabbids TV Series, que es va sortir als Estats Units, i aquí a Europa i a Espanya estem fent ara el videojoc d'aquesta sèrie d'animació. Per altra banda, estem també treballant en un projecte de fitness en col·laboració amb Ubisoft a Montreal i Assassin's Creed Unity per New Gen, per les consoles de PlayStation 4 i Xbox One i PC. A part, recentment, l'any passat vam adquirir una empresa de videojocs de mòbils, és el gran salt que hem donat al mòbil, que està a Barcelona i que també són unes 50 persones, i en total serem 100 persones, una divisió més enfocada a consoles i una divisió més en mòbil. Jesús ho sap, nosaltres fa anys que col·laborem amb universitats i per poder tenir gent que no estava formada, gent que havia fet un màster però que els seus coneixements potser no eren suficient per treballar amb una experiència que nosaltres demanàvem, sol·licitàvem. Això va ser al principi. El que sí que veiem és que cada cop més la formació hi ha més bona formació. La formació és un punt, l'altre punt és la gent que normalment fa un màster o un grau en videojocs, és gent que li apassionen els jocs, jugar a videojocs o fer videojocs. Llavors això és importantíssim, de poder estudiar una cosa que t'agrada i llavors tenir una sortida professional i poder treballar per el que t'agrada, treballar el que deia l'Horacio, jugant, Cisco, poder comentava, poder jugar treballant i treballar jugant, que és una mica el que aquesta gent vol, el friki que diguem del videojoc o el geek, que ja potser és més, ara ja és més geek. Per tant, nosaltres estem contentíssims de poder treballar conjuntament amb el PC, amb aquest projecte, i de poder acollir gent per poder treballar amb nosaltres, tant sigui amb la divisió de consoles com amb la divisió de mòbils. Fa unes setmanes va presentar el llibre blanc dels videojuegos, on es van donar unes xifres que realment eren bastant espectaculars en el creixement que tindrà la indústria en aquest país. I el que deia l'Horacio, sobretot a Barcelona hi ha un hub tecnològic, potser més amb mòbil que amb consola tradicional, amb jocs per mòbil, i crec que hem d'aprofitar les empreses i els centres formatius també, ens hem d'aprofitar d'això per formar gent, formar-la i formar-la bona, perquè tindran molta sortida d'aquí uns anys i esperem que no hagin d'anar a marxar fora, que és el que ha passat ara els últims anys, que molta gent ha hagut de marxar fora perquè els grans projectes o grans empreses estaven a fora, i crec que a poc haurem de retenir aquest talent aquí i fer que no marxin. I jo crec que és entre les grans empreses que som aquí hem d'intentar que sigui així. Moltes gràcies. Gràcies, David. De fet, la nostra intenció, i deixeu-m'ho dir una mica incorrectament, és absolutament oportunista. És a dir, nosaltres som una universitat que forma gent amb molt de talent i que, com deies, ens trobem que moltes vegades aquest talent marxa. I aquest talent marxa perquè no troba oportunitats de desenvolupament personal i professional aquí. Crec que en aquest cas som oportunistes absolutament perquè ens aprofitem de que vosaltres, que vau sortir dels nostres entorns, us vau espavilar, per dir-ho d'alguna manera, probablement sense molt ajut per part de la nostra universitat, i pensem que arriba el moment en què la universitat faci una aposta molt decidida per canviar les tornes, en aquest sentit. Pensem que és un molt bon moment i per això
vam decidir crear el que anomenem l'àrea de videojocs de la Universitat Politècnica de Catalunya amb un responsable, el responsable és el professor Jesús Alonso, que com s'ha mencionat per aquí en algun moment ha format a una gran part d'aquestes persones, avui expertes en el tema de videojocs, però de manera més o menys informal. És a dir, eren accions molt ben fetes, però eren accions molt individuals, molt personals, molt aïllades. El que volem és donar absolut suport en aquesta activitat i per això apostem per la creació del grau en videojocs que ell, com a responsable acadèmic, ara us presentarà. Gràcies, Cisco, Horacio i David. Bé, a mi m'agradaria començar a donar-vos una imatge perquè veiem els valors absoluts són innegables i el creixement que tenim, la previsió de més d'un 20% de facturació per any de cara al 2017, triplicar la facturació als videojocs, són dades que no tenen cap mena de dubte, però perquè veieu un altre motiu perquè puguem tots, deixeu-me dir, somiar o continuar en aquesta fantàstica línia i ens situem fa 10 anys, tot just quan vaig tenir precisament el plaer de que l'Horacio sigués alumne meu, un alumne exemplar en quant a actitud i magnífic i per això ha arribat on ha arribat. No hi ha cap mena de dubte. I doncs just en aquell any que fèiem aquesta primera incisió informal, utilitzo la teva paraula, Cisco, en el món de la formació, que eren uns cursos petitons, abans de fer el màster, tot just abans, doncs vam anar a Madrid, vam fer un viatge a Madrid. Per què a Madrid? Perquè allà és on hi havia les empreses. Tot i els 16 anys que portava Ubisoft, de fet va ser un dels pocs recolzaments que teníem local, pràcticament teníem 2 empreses, estava Ubisoft, Gameloft, i després algun estudi més, però cosa molt petita, quasi tot estava concentrat a Madrid. Per tant, veiem la diferència del dia d'avui i 10 anys. Abans tot concentrat a Madrid, aquí gairebé només 2 empreses i avui en dia un panorama fantàstic. Avui teníem 3 convidats, m'excuso l'ausència de Quim, que no ha pogut venir per problemes precisament de creixement, que tots els problemes siguin aquests, perquè entre aquestes 3 empreses sumen un volum de desenvolupadors de més de 500 persones. Això 10 anys enrere era totalment, era molt difícil de pensar que arribaríem a aquest moment. Per tant, fixeu-vos, en aquell moment començàvem un màster que tot ho teníem a Madrid, que a Madrid tampoc és que n'hi hagués gaires empreses, perquè em sembla que eren comptabilitzades, una vegada que vaig veure per un article de la IGN, doncs hi havia una dotzena d'empreses. Avui dia, comptabilitzades per la Generalitat de Catalunya, aquí només a Catalunya tenim 70, tenim més de 1.000 desenvolupadors, per tant el creixement relatiu és el que realment jo crec on es sustenta la creació d'aquest grau i que continuem enfortint aquest lligam amb les empreses. I aquest ha sigut precisament l'empresa, el principal ADN amb el qual personalment sempre he volgut involucrar la formació a la universitat. La universitat se'n diu que ha de ser, o els màsters que han de ser un pont entre l'estudiant i l'empresa, jo això ho nego, com diu en Gerard, soc fan d'això, la meva dedicació a l'empresa és plena i no només tinc prou en què després puguin tenir una sortida laboral, sinó implicar-la des de bon moment. I per això, actualment en el màster han participat més de 30 empreses i amb aquesta mateixa metodologia és com farem el grau. El grau que respon a les 4 sortides professionals més importants de totes, que és així com s'ha fet, 4 mòduls, un de game design, de gamificació, on s'estableixen les regles, dinàmiques, mecàniques de joc, que ha sigut una formació molt carent en tots aquests anys que hem tingut. La part més específica del desenvolupament, la programació, que és d'on sempre hem tingut la carrera d'enginyeria informàtica, que és precisament la que jo em vaig formar, però a mi m'hagués agradat molt més aquest grau que m'he permès el luxe de ser pare gràcies a tot el recolzament de la UPC. També la part creativa, molt important, generació de continguts, i una cosa que fins ara sempre hem tingut de forma casual i que ara volem empènyer, volem que sigui un element imprescindible en la formació d'un estudiant universitari, que és tot el recolzament de coneixements d'empresa. No només volem fer conèixer, no només volem donar els coneixements a l'estudiant perquè pugui ser capaç de desenvolupar-se en l'empresa, sinó perquè adquireixi l'actitud, l'emprenedoria, l'esperit crític, perquè ell pugui formar els seus possibles projectes o fins i tot els apliqui, corrobori en el creixement de l'empresa a partir d'aportacions. Amb aquesta metodologia i amb aquesta motivació, il·lusió i amb aquest diferent state of the art on partim, que al punt d'ara respecte a 10 anys és com ens situem,
estem molt encoratjats a portar-lo a terme i que entre tots nosaltres fem un fort lligam que encara arrelem més aquesta família de desenvolupadors, empresa, que siguem tots un uno i anem tots agafats de la mà i a continuar amb aquest èxit. Gràcies a tots. Bé, amb això obriríem un torn de preguntes, si en teniu alguna, si voleu que especifiquem alguna cosa més des d'un punt de vista concret. Primera. Barcelona, potser hauríem de parlar amb turisme, o la Generalitat, però Barcelona té un atractiu com a ciutat, un atractiu cultural, atractiu del temps, el clima, sobretot pensem que moltes empreses o els grans centres de desenvolupament de videojocs estan o bé als països nòrdics o bé a Canadà, on hi ha o bé ja te'n vas a Àsia, llavors Barcelona és un atractiu en aquest aspecte, el clima. I la segona pregunta... Han de tenir en compte que no el 100%, però quasi el 90% dels empleats que tenim són gent amb una carrera, són gent amb una llicenciatura, diplomatura o bé una enginyeria. És a dir, és aquí on potser hi ha menys percentatge d'atur. Gent que no té formació, nosaltres, per exemple, treballar en videojocs, nosaltres no els agafem, aquesta gent, perquè en moment tenen no bé una llicenciatura en Belles Arts o bé enginyeria tècnica o superior en informàtica, telecomunicacions, etc. Llavors, en aquest cas de l'atur, gent amb formació nosaltres no tenim aquest problema. Jo, per complementar el David, que té Barcelona, que no tinc les de més, a nivell d'Europa, fa poc Barcelona va ser nominada la capital de la innovació a nivell d'Europa. Juntament amb Londres i jo diria Tel Aviv i una mica Berlín, està considerada com una de les millors ciutats per crear una empresa d'àmbit tecnològica. I hi ha múltiples raons, però la primera és que la marca Barcelona està totalment reconeguda i té una molt bona percepció a nivell mundial. Allà on vagis, tu dius que fas jocs a Barcelona i la gent flipa directament. Diu, hòstia, sí, que suerte, ¿no? I tu, hombre, comparado aquí que llueve cada dia, sí. Però més enllà de tot això és una mica el que transmet la ciutat de Barcelona. Molta gent ha estat a Barcelona com a mínim un cop a la seva vida i quan arriben aquí diuen, ostres, quina ciutat més interessant, és una ciutat molt completa, molt diversa, molta cultura, molta història. La gent ho valora molt, això. El lifestyle que et proporciona la ciutat és el que la gent valora més. Des de molts punts de vista, tant per gent una mica més gran com per gent una mica més jove. A Social Point tenim gent que s'ha vingut amb la família sencera, amb el marit, els fills, tots cap a Barcelona perquè buscaven una manera de viure diferent, en una ciutat diferent, i Barcelona els proporcionava això. Llavors, crec que són moltes, però crec que Barcelona és una ciutat molt moderna, molt pionera en trobar una alta qualitat entre cultura, treball, formació, salut, tot. Crec que té una mica de tot i és això, no? Molta gent, tant a nivell d'Europa com arreu del món, considera que poder viure a Barcelona en comptes d'una ciutat en Alemanya és un privilegi. Llavors això és necessari, és bo per atreure el talent. I en quant a l'atur juvenil, sí que és veritat que directament no podem contractar 50 persones joves, per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè sí que necessitem, per la majoria dels rols, gent especialitzada en certs perfils, per això necessitem la universitat que els formi, però jo diria que indirectament tenir un sector molt fort, que molta gent i molts diners, nosaltres tenim, no sé,
un centenar de proveïdors que no parem de fer coses amb ells, i aquests proveïdors sí que poden contractar molta gent que estigui a l'atur, ja sigui atur juvenil o no. Llavors crec que qualsevol sector que creix i genera diners, això és la manera d'acabar amb l'atur juvenil, ja sigui directament o indirectament. Nosaltres, per exemple, a Social Pont, els treballadors mengen en un restaurant que tenim al cantó cada dia. Ostres, aquell restaurant està supercontent amb nosaltres. I ha contractat a 6 treballadors. Llavors, és el que et dic dels proveïdors, no? Si un sector va bé, tothom se'n beneficia. He ficat un petit exemple, però hi ha cosetes com aquestes, no? Bé, voldria completar una mica la visió que tenen ells com a empreses, que són qui contracta, en el fons, però deixeu-me afegir un element que des del punt de vista de la universitat és important. A Barcelona hi ha coneixement, hi ha molt de coneixement, i aquest coneixement està concentrat en aquest sector des del punt de vista de capacitat formativa en la nostra universitat. I pensem que això és un element absolutament diferencial. Barcelona també té una cosa que és una sàvia combinació, que un dia en una xerrada on vaig anar amb el Jesús, amb un altre gran amic, amb l'Albert Bosch, Barcelona sap combinar una cosa que l'Albert Bosch diu, l'Albert és un aventurer que es dedica a fer coses pel món, diu la diferència entre una lletra amb un concepte. I la lletra és la diferència entre una R i una T en la paraula exploració i explotació. Bé, el món dels videojocs és un món en què hem d'explorar claríssimament i estem en un entorn on l'esperit de la gent que vivim aquí, les persones que estem en aquest entorn, ens agrada explorar. Som exploradors nats i la història ho demostra. Però també sabem ser explotadors en el bon sentit de la paraula. Sabem explotar les oportunitats que tenim. De manera que hem de ser capaços, i crec que en aquest entorn tenim una magnífica oportunitat, de combinar sàviament aquesta exploració contra la incògnita, contra el com faig realitat un somni, com faig una creació, amb l'explotació que esdevé després, un cop he explorat, he de saber capaç de fer rendibles les meves activitats. I ells són claríssim exemple d'aquesta sàvia combinació. Aquesta sàvia combinació moltes vegades contraposades on hi ha una diferència d'una lletra. No sé si el Jesús... Bé, potser hi ha a part de la quantitat de formació que hi ha a Barcelona, que és patent i no només en aquest àmbit, sinó en moltíssims altres, també hi ha un altre, o sigui, a part de l'empresa i el talent, també hi ha un gran esperit emprenedor. O sigui, no hi ha, diguéssim, estem en un top mundial d'esperit emprenedor, de fer xerrades, de fer networking, de fer de temes d'acceleració d'empreses, paraules que són molt desconegudes fora de Barcelona. Aquí estem molt en el dia a dia. Mai fins ara havíem escoltat tant les paraules d'empreses que es dediquen a ajudar altres empreses que surtin endavant. És a dir, això fins ara era com un concepte més públic, un Barcelona Activa. No, és que ara fins i tot tenim que empreses recolzen l'acceleració d'empreses, aquest estímul. Barcelona té un ADN també d'esperit emprenedor que ha canviat moltíssim respecte als últims 50 anys, on predominava més el negoci familiar, de la petita empresa. Ara avui dia amb el tema TIC ens estem posant, jo crec que en un top 10 mundial, diria fins i tot. Jo porto una assignatura també d'innovació i emprenedoria a l'Escola Tècnica d'Industrials i allà tractem això i jo mateix m'he sorprès amb la quantitat d'events que es fan mensualment aquí a Barcelona. És increïble i de fet ha sigut la meva principal motivació crear el blog que he fet, on precisament recullo tota aquesta barbaritat d'events que fem aquí. Bé, per què es fa a través d'un centre adscrit que tenim a la Universitat Politècnica de Terrassa? Doncs perquè recollim el fruit d'un treball de molt de temps, de molts anys. Aquest centre adscrit des de fa molts anys treballa en temes d'imatge, de fotografia, de multimèdia, d'interacció. I aleshores
evolució natural, per dir-ho d'alguna manera, amb aquesta activitat formativa, doncs encaixa perfectament en aquest entorn. No, aleshores, nosaltres al campus de Terrassa tenim, com et deia, una història concreta que fa que de forma natural mirem de concentrar en allà activitat per especialització, tenint en compte també que el campus de Terrassa està, deixem-ho posar entre cometes, a Barcelona, perquè s'inaugura molt aviat la nova línia de ferrocarrils que ens queda a la porta del campus. Per altra banda, està, des d'aquest punt de vista, molt a prop d'aquest sector físic, d'aquest voltant en el que estem ara, i per això la presentació la fem aquí, tot i que la responsabilitat organitzativa és del centre adscrit, que, insisteixo, és un centre adscrit de la universitat, no és un centre adscrit d'algú més, és un centre adscrit de la universitat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa, evidentment, però no hi ha altres elements externs des del punt de vista acadèmic. És a dir, acadèmicament, qui d'alguna manera pren les decisions de quina activitat en fem som la universitat. I per això ens va semblar que era un entorn on, de forma molt ràpida, molt àgil, penseu que les decisions i l'aposta i la presa de risc, per dir-ho d'alguna manera, es va fer farà uns 4 mesos, potser, de forma decidida amb aquesta línia. I llavors teníem allà una gran agilitat per poder-ho fer. Sí, el de gamificació. I també has dit un comentari respecte a l'addicció. Sí. Bé, això, la gamificació és una paraula relativament nova. Si la posem en el Google, que té la capacitat de fer una cerca segons quina és la primera vegada que apareix, doncs és força recent, diguéssim que seria la més recent, i fins i tot si ajuntem els temes tecnològics propis del videojoc, i respon a una necessitat de motivació natural que tenen les persones humanes per afrontar la seva vida en qualsevol treball, en qualsevol tasca. Són l'utilització de les mecàniques dinàmiques pròpia de la cultura del videojoc en un altre context per motivar la concentració, la producció, l'engagement, que diuen en anglès, en altres afers que no tenen res a veure amb el que seria pròpiament un context lúdic. És una previsió de futur que és molt palesa i que aquí a Espanya encara estem una mica que ha començat, però en altres països ja ha tingut uns resultats magnífics. És a dir, és una eina que s'utilitza fins i tot com a temes de recruitment per fer selecció de personal. Et dono un joc i en un joc tu has de demostrar unes habilitats i quina millor manera de fer-ho i en un temps molt reduït de com saber com et mous davant d'un problema, una necessitat. L'aprenentatge és un altre context on té una aplicació molt imprescindible, diria jo. És a dir, hem passat de tenir els llibres de text, a tenir imatges, a tenir vídeo. El proper és el llenguatge de comunicació propi del videojoc, és a dir, una aventura gràfica, interactiva, en temps real, en el que tu ets el protagonisme i no la història del que s'està explicant en aquest llibre. El camp docent té una importància vital i en un altre que també és potser on s'ha explotat més fins ara és el màrqueting, la capacitat d'atracció. La gamificació està fent que els anuncis siguin encara molt més divertits que els vídeos que ja eren prou curiosos, originals, en els quals es publicitava una marca. I té una viralitat espectacular. És precisament on fins ara s'ha explotat més. La sortida en consultor de gamificació consisteix en saber aplicar tota aquella tecnologia, aquelles tècniques que has après per fer un producte de videojoc, però per no fer aquest producte, sinó definir una estratègia, un com saber rebre l'atenció, com que el missatge quedi ben palès, com que se senti bé en el cap, com perduri, com tingui viralitat. Totes paraules molt importants en l'època actual. Em sembla que volies preguntar alguna cosa. Bueno, em sembla ser millor, sí. Ara, tenim un parell de preguntes, segurament pel Jesús. L'Horacio ha comentat abans sobre quan explicava la seva experiència, l'important que era fer servir l'anglès, que van començar a fer servir els videojocs en anglès per tenir aquesta vocació internacional, per dir-ho d'alguna manera, i també el fet que molta gent es juga a videojocs a través dels dispositius mòbils o d'altres plataformes que no són les convencionals, per dir-ho d'alguna manera. M'agradaria saber en primer lloc fins a quin punt m'he estat llegint les assignatures del grau
veu que sé que és tot molt iniciàtic encara, perquè encara queda perquè els estudiants facin el quart any, però com s'integrarien tant l'anglès com els dispositius mòbils i tot això en l'ensenyament del grau. I una segona pregunta en el sentit de, també comentàveu que fins ara potser el recorregut professional per arribar a dedicar-s'hi a això era fer una enginyeria informàtica segurament i un màster que s'especialitzés, i si ha sigut a través de detectar mancances en aquest tipus de formació o alguna cosa que s'ha decidit fer això, fer el nou grau, i quines possibilitats ofereix. És molt senzill, és més senzill del que sembla, però ja està. Has dit una cosa que quan l'has pronunciat has dit no, has dit com a molt a l'inici, encara no serà el quart any, i parlaves de la importància d'anglès i dispositius mòbils. Bé, totes amb dues coses ho faran des del principi. La majoria del material que es fa és sempre en anglès, és a dir, tu no pots fer una cerca, una keyword en el Google per paraules en català o en castellà. La capacitat de rebre informació l'està reduint moltíssim, l'argot és el que és i això no es pot tocar. En aquest sentit, tots els articles, els més importants, els portals de desenvolupadors més importants són en anglès i per tant el material és, jo et diria que absolutament anglès, sempre. De fet, hi ha dues assignatures que no només tot el material és en anglès, sinó que es fan en anglès. 2 com a mínim tindrà el grau. Pel que respecta als dispositius mòbils, en el curs es fan 4 projectes, no un únic projecte final de carrera com és el típic que es fa a la universitat. En una carrera docent d'aquest tipus, el que més valora l'empresa és què ha sigut capaç de fer. Llavors, això ho farem en 4 projectes finals, un per cada any. Els 3 primers es desenvolupen emulant l'entorn de treball propi d'un estudi, amb les metodologies i les milestones i tot el que ha de fer tal qual ho fa un estudi, de fet explicats per ells mateixos, i l'últim any és el que és corrent a qualsevol carrera com l'hem tingut fins ara, que és el treball fi de grau, que aquest sí que és individual. Doncs bé, qualsevol d'aquests projectes es podran desenvolupar segons temàtica, gènere, plataforma, que ells vulguin. I evidentment el que utilitzaran més perquè és el que més agrada, perquè és el que permet monetitzar més ràpidament, el que permet tenir més viralitat, compartir, és el dispositiu mòbil. I això farà, no és un me temo, sinó que mira, si ells ho decideixen així, però la gran majoria de videojocs es faran per mòbils i des del primer any. Sí, de resposta. En el màster ens hem trobat sempre una gent molt multidisciplinar en carreres ja de 3-4 anys, tècnics, enginyeries, també algun perfil que venia més del context de les acadèmies perquè era el que hi havia fins ara en la part artística. Això és una formació que es complementava amb un únic any, en principi, a gent que no havia format en això. El grau són 4 anys i per tant quantificar-ho ja és prou evident que en 4 anys veurà moltes més coses, però sobretot el que permet aquest grau és que podrà aprendre totes aquelles coses que veu en el grau i aplicar-les. És a dir, fins ara era un denominador comú en qualsevol carrera que els coneixements que apliques en el teu aprenentatge a l'empresa solen ser d'un 5, un 10% i això ja és, més d'un 10% ja és un cas molt excepcional. En aquest és tot el contrari, és a dir, el 100% ho aplicaràs en el teu dia a dia. Per tant, tenim l'aprofundiment dels 4 anys i que a més tot això ho aplicaràs el dia de demà. És un tema complicat i per tant jo he de dir que no en soc expert, no sé si el Jesús en té més experiència amb el tema d'addiccions. És un tema que tard o d'hora apareixerà, s'haurà d'abordar perquè els jocs són addictius. Des del punt de vista de tractament, no sé, en el pla d'estudis jo diria que no. No. Anava a fer una broma però millor que no la faig. O sigui, nosaltres el que pretenem és formar persones amb capacitat de crear els jocs amb tecnologia i per tant acaben sent aquesta paraula videojocs. Jo crec que en el futur la paraula canviarà perquè no serà només amb una pantalla com aquesta, serà segurament en entorns molt diferents, amb realitat 3D, ells mateixos ho han dit, no? Esclar, quina és la conseqüència? Que des d'un punt de vista
social, psicològic, econòmic, etc., tindran les persones que juguin, això és un àmbit amb el que nosaltres en aquest grau no hi entrem. Que hi serà, sí, hi serà. I que pot ser en alguns casos en positiu i en alguns casos serà perjudicial. Sí, segurament sí. Aquí tenim una certa, si voleu, dicotomia amb qualsevol tecnologia. Els que treballem amb tecnologia sabem que la tecnologia es pot fer servir amb unes finalitats o unes altres. La tecnologia en si és neutra. El problema és qui la utilitza. En aquest cas hi ha un tema d'addicció al darrere, segur. I haurem de veure com s'aborda. Jo tinc dues respostes o dues possibles línies per abordar aquesta pregunta. Bé, la primera seria que el joc és una paraula, diguéssim, com potser podríem comparar-la a la informàtica. Què és la informàtica? La informàtica avui dia, si tu en el teu currículum poses expert en informàtica, això què vol dir? No, és un res. Doncs estem en un moment de transformació precisament també d'aquest concepte del videojoc. El videojoc ha permeat en absolutament tot el sector de la societat. És a dir, l'Horacio deia la seva mare, la mare no és la seva mare, és la mare de tots. O sigui, el públic que més compra en el món, això és un estudi que es va fer fa uns anys, però no deu haver canviat molt, jo diria que fins i tot s'ha accentuat més, era un perfil de dona d'Estats Units de 40 anys. Llavors, la paraula joc pròpiament dita ja no té el context que tenia abans dels salons recreatius on hi havia la gent més formada i que fumava i que tenia aquest sentit pejoratiu. Ha canviat moltíssim i de fet la gamificació el que pretén és fer no addictes en videojocs, però sí explotar al màxim el videojoc, perquè el videojoc és el que agrada i ha de ser el canal de comunicació del dia a dia, és el que ens agrada. És a dir, nosaltres quan som petits juguem i quan juguem és com aprenem. Doncs bé, per què no jugar tota la nostra vida? Per què no poder aprendre tota la vida? Potser és un punt de vista molt utòpic, que se'n va a l'altre extrem, però és que jo diria que l'addicció no té per què ser un concepte relacionat íntimament lligat amb el videojoc, és a dir, sinó més com a valor humà, més a una situació de fracàs temporal o permanent per alguna situació, un conflicte que hagi tingut. Però la paraula, el moment positiu del videojoc que avui dia és perquè precisament permea en qualsevol aspecte de la societat, fins i tot a l'empresa. Et faig un apunt. Abans de venir he preguntat en l'entorn de l'edifici on treballo, al rectorat de la universitat, he preguntat a les persones que hi havia allí a quin joc juguen. No els he preguntat quin és el vostre joc preferit, sinó a quin joc jugueu. Jo no he preguntat a quin videojoc jugueu. Doncs bé, no sé si es pot fer propaganda o no, però el més votat, per dir-ho d'alguna manera, ha estat Apalabrados. I hi ha gent que m'ha dit, sí, és que estic enganxat, i faig 4 partides alhora. I és que a més, amb no sé qui, estic molt picat amb no sé qui, que no sé quasi ni qui és perquè ni el conec, perquè és que sempre em guanya. Fins a quin punt això és addicció o no? És complex, no ho sé. Que aquesta persona se sent bé, sí. Les addiccions et porten satisfacció, moltes vegades sí. El problema és quan passen a ser un conflicte. Però és veritat que un joc relativament simple, però en el qual tu utilitzes el teu coneixement, en el que amb un dispositiu petitet com aquest, estiguis on estiguis, tu pots jugar amb persones que estan no saps on i que a més quasi ni coneixes. És a dir, són company de joc i són còmplice del joc i acabes tenint confiança amb elles pel joc. I probablement m'atreviria a dir que amb una persona amb qui has jugat molt t'atreviries a anar-te'n de viatge junt, i per tant t'atreviries a compartir coses amb aquella persona. És un món, jo crec, nou. És un entorn real nou. No és un entorn virtual, és un entorn real nou. I evolucionarà en els propers anys, segur, seguríssim. Ens hem quedat 3. Bé, moltes gràcies per haver vingut. Us convidarem al primer aniversari.